Bona tarda, benvinguts a aquesta celebració que ja porta alguns anys a l'Institut del Dia Internacional de la Traducció, que hem avançat dos dies perquè ja podem imaginar que el dissabte doncs, estarem per altres coses. Tant l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana com l'Institut entenen, i els traductors individuals també, entenem que encara, malgrat que hi ha esforços a tots els nivells, la feina dels traductors no és encara reconeguda. I em penso que era l'any passat que jo estava molt content quan presentava l'acte d'avui, perquè deia que havia vist, no recordo ara quina obra era, que en portada citava el títol, l'autor i el traductor. I això era sorprenent. El traductor normalment surt a dins, de vegades molt avagat, de vegades ni surt, surt el nom de l'editorial. Bé, això està canviant, sembla, ja toca que sigui així. Ens hem compromès a llegir breument algunes de les nostres traduccions. Les meves traduccions són sobretot al castellà, les poques que tinc al català em sembla que ja les he llegit totes, però en alguns casos he traduït textos d'autors diferents per encapçalar capítols de llibres meus. I s'escau que en un llibre publicat ja fa alguns anys, el 2003, el 2004, El segle de l'ecologia, hi havia tot un capítol dedicat a Ramon Margalef, titulat Mestre d'ecòlegs i d'ecologistes, perquè Ramon Margalef, que va ser catedràtic de la Universitat de Barcelona, va ser mestre meu, va ser membre de l'Institut, és reconegut com el gran científic català i espanyol del segle XX, segurament equivalent a Ramon y Cajal, o doncs, més modern en molts aspectes, per l'edat, ja ho podeu imaginar, però la seva obra, que és extensíssima, sobretot és obra científica. Tot i així, escrivia molt bé i escrivia assaig, escrivia divulgació en qualsevol llengua. I jo he agafat alguns textos seus que cito en aquest capítol que esmentava, traduïts de l'anglès, de l'italià i un, em penso, que del francès. Són quatre textos breus i els llegiré tot seguit. Per la major part de temes que tenen a veure amb l'ecologia, prefereixo els poetes als advocats i em sento més inclinat a la fantasia, als sentiments i a la inspiració que al rigor, la consistència i àdhuc la responsabilitat. En la meva consideració dels problemes ambientals, em sento més atret per l'origen dels problemes i allò que ens diuen sobre els mecanismes de la biosfera que per les seves solucions. No es tracta de manifesta insensibilitat, sinó preocupació pel fet que molt sovint les actuacions acceptades com a ecològicament correctes, entre cometes, contribueixen a accentuar les desigualtats de les oportunitats de què la humanitat disposa. Aquest és un text d'un llibre, el darrer que va escriure en anglès, quan se li va concedir un premi, i aquest llibre fa dos anys o tres ha estat traduït per un membre de l'Institut, per Jaume Terrades, i ha sortit publicat. Aquesta traducció meva és prèvia al llibre d'en Terrades, naturalment. Després, el text és del 96. En un llibre col·lectiu sobre temes d'ecologia i medi ambient, del 73, per tant ja fa molt de temps, deia Margalef, els ecòlegs i els paraecòlegs, entre parèntesi, igual a ecobojos, estan sensibilitzant la gent i augmentant la seva responsabilitat. Si hom escolta els profetes, si la gent se n'adona, les catàstrofes poden evitar-se. L'ecologia pot fer aquesta tasca i falsificar amb optimisme les seves pròpies prediccions. És millor que les prediccions resultin falses que tenir la dubtosa satisfacció de dir ja us ho vàrem advertir. Aquest text és del 1973 i s'acaba de publicar el novembre de l'any passat el tercer informe sobre el canvi climàtic a Catalunya. Jo crec que seria un encapçalament perfecte perquè han passat molts anys però la situació és aquesta. Ja us ho vàrem advertir que això passaria i no se'ns ha fet cas, no a Catalunya sinó al món sencer. No? També d'aquest mateix volum multiautors, un publicat en anglès el 73,
un text que diu el següent, això va dirigit als polítics. Aquests desiderata, que són perfectament defensables en el camp de l'ecologia, coincideixen de manera notable amb els suggeriments de paisatgistes i arquitectes, però molt menys amb les activitats de polítics i economistes. Els tecnòcrates, entre cometes, són gent pràctica i per això poden entendre l'ecologia. Allò que és essencial és afegir prioritat als objectius a llarg termini. Aquest és un punt de partida molt modest. L'objectiu final és dominar i restringir el flux d'energia. Un efecte secundari seria reduir el poder dels estats i propiciar una cooperació més efectiva entre tots els grups humans. I probablement aquí rau l'impediment més greu a l'efectivitat de posar en pràctica àdhuc els més modestos projectes d'aplicar punts de vista ecològics a problemes pràctics en la mesura que aquests afecten el poder o el control. Actualment, el nom del joc és competència, basada en l'expansió, i és difícil imaginar que això pugui tenir un final. Encara que hom tingui en compte aquesta possibilitat, el més natural és intentar, per tots els mitjans, arribar al moment decisiu en les millors condicions de prosperitat i de capacitat de control. I finalment, un text traduït de l'italià que correspon a una revista italiana en ocasió d'un premi que se li va donar, un premi de medi ambient. A Margalef no li agradaven els premis i no li agradava massa tampoc els premis de medi ambient. I per tant, és una mica irònic aquest text, aquest tros i tot l'article. En les meves diferents trobades amb els periodistes m'he vist repetidament implicat en converses d'aquest gènere. La Mediterrània és morta? No, que jo sàpiga. Llavors, hi ha vida normal en les seves aigües? En 40 anys, la composició química de les seves aigües lliures i les diferents poblacions d'organismes que hi viuen gairebé han canviat. Però llavors, segueix el periodista, com és que la gent es queixa de la contaminació creixent, els pescadors pesquen cada cop menys peix i de tant en tant ens espanta l'abundància excessiva de meduses o les masses imponents de mucílag i els residus d'hidrocarburs a les platges que cal afegir a la porqueria que sobre les mateixes platges amunteguen els turistes i les poblacions costaneres. I diu Margalef, i llavors faig un llarg discurs que, naturalment, no és possible sintetitzar o bé és sintetitzat malament i és per això que sembla com sigui un cínic o un ciutadà inconscient i irresponsable. Això és del 1990. Molt bé, doncs amb això penso que compleixo la meva part. Donaré ara pas al senyor Jordi Martín Lloret, que ens llegirà un tros del Gos Blanc de Romain Gary. Endavant. Hola a tots, benvolguts companys. En primer lloc us volia agrair moltíssim que sigueu avui aquí, enmig d'aquest moment polític de tanta intensitat, perquè això ara mateix és com una mena d'oasi de calma, no? de les lletres. No? També volia donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, que un any més ens acull en aquest espai, en aquest jardí preciós, i ens fa còmplices d'aquest acte de reivindicació de la nostra professió. Just l'any passat, jo mateix llegia aquí un escrit redactat conjuntament pel PEN Català i l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana per condemnar l'empresonament de la traductora, editora, crítica i lingüista turca Nekmiye Alpay. Per desgràcia, aquests dies la repressió i els atacs a la llibertat d'expressió els hem tingut a casa i n'hem hagut de signar uns quants de manifestos procedents de diversos col·lectius de la cultura. Els traductors som uns escriptors amb una doble responsabilitat. D'una banda, envers el missatge de l'autor que traduïm i, per descomptat, la llengua i el país de l'autor que traduïm, i de l'altra, envers la nostra llengua pròpia i, al capdavall, la nostra cultura i el nostre país. Hem de vetllar perquè el missatge ni es perdi ni es tergiversi. Hem d'evitar, al capdavall, una mala traducció del missatge. Com a transmissors de missatges que som, doncs, hem de ser garants de la llibertat d'expressió
i ens hem de posicionar en contra de qualsevol atac a les lletres lliures. Aquests dies hem vist com des del govern de l'Estat espanyol s'intentava ofegar un crit contundent, un crit pur, innocent, democràtic. Com que aquest crit era tan potent i impossible d'extingir, l'Estat ha volgut recórrer des de tots els mitjans al seu abast a la tergiversació del missatge, és a dir, a una mala traducció. Però és inútil, perquè el missatge, traduït a qualsevol llengua, no deixa de ser clar, pur, innocent i plenament democràtic. Dos punts, volem votar. I ara sí que us llegiré el fragment de l'obra de Romain Gary, Gos blanc. He triat perquè l'escena recorda algunes escenes que hem viscut aquests últims dies a Barcelona. Un amic ben situat m'avisa que ens han puxat el telèfon i que segurament tenim micròfons instal·lats per tota la casa. I per què no? Que facin la seva feina, i tant que sí. Tot el que es diu Arden no afegeix res al que publiquen els diaris. Però el debat és interminable, tal com passa sempre quan les possibilitats d'actuar són escasses. Estic saturat de negritud americana. Per sort, a França hi ha moviment, i per mi això és com una alenada d'aire fresc. No hi ha res millor per distreure's i pensar en una altra cosa. A la televisió no paren. Presa de la Sorbona, milers d'estudiants a les barricades, amenaces de vaga general. Respiro una mica. M'atrinxero al meu estudi i miro la tele. Mentre al saló té lloc una reunió del poder verd. I heu d'entendre dòlar. Es tracta d'una organització nova que es proposa assentar les bases d'un nou capitalisme negre, amb bancs negres, indústries negres, un comerç negre, tot negre. La verdadera revolució capitalista. Quan entro al saló, on trobo la Jean signant un xec, veig un paio que porta una mena de toga morada amb un cinturó que té una màscara a la civella, un símbol de la pau al pit, un casquet de rabí al cap i una anella d'or al lòbul de l'orella dreta, fent un discurs tan admirable que m'entorno de seguida al meu estudi. Dono una ullada als agents de la CRS vestits de cavallers de la taula rodona, tastem aquest vi a veure si és bo, cascos, porres i escuts, només hi falten Joinville, Sant Lluís i Jofré de Bouillon. Agafo un full i un llapis i m'acosto a la porta per no perdre ni una de les perles que cauen de la boca d'en Said Mektoub, a qui tres mesos abans jo encara coneixia pel nom de Peter Stuart. I no ens vingueu a parlar de comunisme als negres americans, perquè per nosaltres ja no té sentit integrar-nos en res, ni en el proletariat ni en res. No tenim cap intenció de fer caure el capitalisme americà, ben al contrari. Volem cobrar. Volem que ens paguin pels segles d'expoliació, d'explotació, de treball i de suor, amb un interès de l'11%, i no tenim cap intenció de compartir això amb el proletariat blanc. Hem aixecat amb les pròpies mans una part d'aquest país i ara volem cobrar. Els blancs són ben capaços de fer-se comunistes per evitar pagar-nos. En Peter Stuart Said Mektoub prossegueix. Encara té el lòbul de l'orella lleugerament inflat. Se li havia infectat de mala manera quan se l'havia foradat ell mateix. Jo també he volgut sempre portar una anella d'or al lòbul de l'orella dreta, però no he pogut trobar cap bona excusa per fer-ho. Potser si invoqués els meus avantpassats mongols de la banda del pare. Sí, però la meva mare era jueva. És un dilema absolutament insoluble. Per acabar-ho d'adobar, els meus avantpassats tàrtars paterns van participar en els pogroms de què foren víctimes els meus avantpassats jueus materns. Tinc un problema, i si no dono una excusa vàlida per portar la recada, em titllaran d'exhibicionista. I ara dono la paraula al David Serrat. Bé, acabo de traduir, després de més d'un any de feina, 1.500 pàgines dels principis de geologia d'en Lyell, que, com a advocat que era, molt àrid. I m'he retrobat
amb una traducció que vaig fer quan vaig tenir un any sabàtic després de gestions que havia fet, que era traduir a Jules Verne, El país de les pells, una novel·la que no s'ha traduït mai al català. Hi ha una versió castellana, certament força dolenta, i per això em vaig animar a dir, fem la versió catalana a veure si és bona. Perquè em vaig trobar que el dolent que trobava en la traducció castellana resulta que hi havia molts defectes que eren del propi Jules Verne. Perquè tot la terminologia glacial i tot això... Per tant, simplement llegiré la introducció que fa. Ell ho va escriure això amb 47 capítols setmanals, en un setmanari, que realment... tots els topònims, tot el que utilitza realment és treure's el barret. Perquè el Jules Verne, sense mogut de França, explica el nord del Canadà amb tots els llacs, tots els topònims els he trobat, menys un que cita com a capital d'Alaska, que en aquell moment, evidentment, era rus encara, i que no surt enlloc, ni en els mapes russos de l'època. I de tota la fauna i flora, més de 100 espècies que he lograt detectar-hi, només n'hi ha una que no m'ha sortit que hi sigui ara, que és l'arboasier. El cirerer d'Arbós, ho sento, però a les zones de la tundra àrtica no hi és. Però bé, tot la demés hi és. Ara bé, literàriament, crec que aquest primer capítol, descrivint una festa on s'organitza el viatge cap al nord, no? Al nord enllà, és una novel·la políticament incorrecta, perquè és per anar a buscar pells fines perquè les del Canadà ja se'ls hi acaben i l'empresa necessita anar més al nord perquè n'hi ha més. No? Per tant, imaginareu que actualment políticament correcte no ho és. Però com que hi ha hagut el despreniment de l'A68 a l'Antàrtida, sí que és actual, perquè un dels temes de la novel·la és precisament quan es troben damunt d'un iceberg i no saben com sortir-ne. Bé, El País de les Pells, una vetllada en el Fort Reliance. Aquell vespre, el 17 de març de 1859, el capità Craventy feia una festa en el Fort Reliance. Que la paraula festa no us faci pensar en una gala grandiosa, en un ball cortesà, en un sarau solemne o en un festival amb una gran orquestra. La recepció del capità Craventy era més simple, tot i que el capità no havia estalviat res per donar-li tot l'esplendor possible. En efecte, sota la direcció del caporal Jolife, la sala gran de la planta baixa s'havia transformat. S'hi podien veure encara les parets de fusta fetes de troncs prou feines escalabornats, disposats horitzontalment, i només quatre banderes britàniques col·locades a les quatre cantonades i unes panòplies manllevades de l'arsenal del fort en dissimulaven la nuesa. Si bé les llargues vigues del sostre rugoses i ennegrides estaven col·locades sobre uns contraforts molt mal ajustats, per contra, dues làmpades, proveïdes del seu reflector de llauna, es balancejaven com dos llustres a l'extrem de la cadena i projectaven una llum suficient a través de l'atmosfera emboirada de la sala. Les finestres eren estretes, algunes semblaven unes espitlleres. Els vidres, blindats per una espessa gebre, desafiaven qualsevol mirada encuriosida, però dos o tres panys de cotonades vermelles, disposats amb gust, provocaven l'admiració dels convidats. Pel que fa al terra, estava fet de taulons pesats juxtaposats, que el caporal Jolife havia escombrat acuradament per la circumstància. Ni poltrones, ni sofàs, ni cadires, ni altres accessoris dels mobiliaris moderns hi dificultaven el pas. Uns bancs de fusta mig encastats a la paret gruixuda, uns cubs massissos tallats a cops de destral i dues taules amb peus gruixuts formaven tot el mobiliari del saló. Només la paret mitgera, a través de la qual una porta estreta d'una sola fulla donava accés a l'habitació del costat, estava ornamentada d'una manera pintoresca i rica al mateix temps. A les vigues, i amb un ordre admirable, hi penjaven unes pells opulentes i d'un assortiment que seria difícil de trobar en els més envejables aparadors de Regent Street o de la perspectiva Nieski. Vull dir, ho coneixia tot, Havia estat a Sant Petersburg. Es podria dir que tota la fauna de les contrades àrtiques era present en aquella decoració amb una mostra de les seves millors pells. La mirada vacil·lava entre les pells de llops, d'ossos grisos, d'ossos polars, de llúdries, de goluts, de bisons, de castors, de rates masqueres, d'arminis i de guineus argentades.
Pel damunt d'aquesta exposició s'hi desplegava una divisa amb les lletres artísticament retallades d'un tros de cartró pintat. Era la divisa de la cèlebre companyia de la badia de Hudson, Propele Cutem. Traducció molt difícil, però més o menys tot per aconseguir pells, no? Tot per les pells. Bé, jo crec que, si continuem, la descripció que fa realment d'aquell sarau i de tot això val la pena, perquè és un primer capítol que és molt agradable de traduir, perquè escrivia molt bé i m'agrada molt el francès. Gràcies. Passo la paraula a Xavier Montoliu. Hola. Bona tarda a tothom. Jo us llegiré un fragment d'un llibre que no està traduït al català, però que espero que algun dia hi estigui. Abans el Jordi deia que nosaltres som transmissors. Jo crec que no només som transmissors, sinó que també hem de poder donar la paraula a qui no la té avui en dia. Perquè llegiré un fragment d'un autor, d'un erudit romanès, que s'estimava molt aquesta casa, l'Institut d'Estudis Catalans, i que parla de literatura. El fragment el llegiré en català i en romanès. Crec que hi ha algun romanès entre el públic, per tant, també val la pena que llegir-lo en romanès. I com que serà molt, molt breu, el fragment són tres ratlles o quatre, us voldria presentar qui és Nicolae Iorga, és l'erudit romanès, que va escriure l'any 29 aquest llibre, Catalonia, Xix Positia d'Innomieno Sutedos de Xinó, és a dir, un petit país llatí, Catalunya i l'exposició de 1929. Ell va estar aquí, evidentment, l'any 29, era la segona vegada que viatjava a Espanya. La primera, el 27, va escriure un llibre parlant d'Espanya, però l'any 29 va venir i va voler escriure un llibre parlant de Catalunya. Entre el 27 i el 29 va escriure un llibre, va viatjar a Portugal i va escriure un llibre parlant de Portugal. Per tant, aquests tres anys es va dedicar a les tres cultures llatines importants de la península ibèrica. Més que presentar-vos jo qui era Nicolae Iorga, ho faré amb paraules de Lluís Nicolau d'Olwer, que l'any 1927, el 2 d'agost, publicava a la publicitat un article que deia Nicolau Iorga, perquè traduïa el nom de Nicolae Nicolau, Nicolau Iorga, historiador i polític. Us llegiré dos fragments d'aquest article, escrit per Lluís Nicolau d'Olwer. Diu, d'altra banda, Nicolau Iorga és el romanès més ben considerat fora de Romania, i no com a polític solament. Professor a la Universitat de Bucarest, agregat a la Sorbona, corresponent de l'Institut de França, director de l'Escola Romanesa a França, és l'estranger més conegut en els cercles intel·lectuals de París, on viu la major part de l'hivern. Alt i sapat, amb una calva devastadora que li deixa sense límits el front, ja prou ample i rodó. Llarga la barba, endarrere el cap, més mòbil que els ulls. Orador incansable, de veu ben timbrada però monòtona, escoltant-se quan enraona, d'aire suficient i vanitat infinita. Nicolau Iorga du a la memòria la imatge del nostre Jaume Brossa. La llista només dels treballs històrics de Iorga ompliria algunes planes. Abans d'ell, la història de Romania estava per fer. Ell, pel seu treball directe i per l'escola d'investigadors que ha format, ha atès que sigui avui una de les més conegudes de l'Orient Europeu. I un altre fragment. Nicolau Iorga, com tants romanesos que s'estimen, es creu descendents d'emperadors bizantins. Potser és per això que ha mostrat sempre un gran interès per la història bizantina i, conseqüència fatal, pels fets dels catalans a Orient. Coneix el nostre passat i el nostre present. Li hem sentit càlids elogis del senyor Rubió i Lluc i de l'Institut d'Estudis Catalans. És, de temps, amic del senyor Puig i Cadafalch, voldria organitzar a Barcelona un congrés d'història de l'Orient Llatí. Bé, un dels seus deixebles, un dels investigadors que ell va formar, és el senyor Constantí Marinescu, que per encàrrec seu de Nicolae Iorga va fer recerca en aquest institut durant molts anys.
Marinescu l'any 1970 va rebre precisament el primer Premi Internacional Catalònia. I aprofito per fer la falca, precisament el darrer premiat també és una investigadora romanesa, la traductora Jana Matei. Tot lliga. I el fragment final, que espero que també lligui, que llegiré primer en romanès pels que doncs, no en sabigueu, a veure què deduïu, i després ho llegiré en català. Són quatre línies. És en el llibre, el llibre té tres parts. Una primera part, viatge per Catalunya, evidentment acompanyat de Puig i Cadafalch, va a Vic, Ripoll, Vic, Tarragona, visita tot el romànic. Una segona part són dues conferències que ell dicta a Bucarest, una sobre art català i l'altra sobre literatura, i el fragment és sobre la literatura. I l'última part, a propòsit dels traductors, fa unes proves de traducció i tradueix Teodor Llorente, Miquel Costell-Llobera, Magí Morera i Galícia, Maragall, Jordi de Sant Jordi, etc. etc. O sigui, un erudit de cap a peus. I el fragment en romanès fa així. Literatura. Ja d'ante i entrevare per care si opune cineva que nau de vorbin de literatura catalana i este da que exista ante de tuate o nacionalitate catalana. O nacionalitate de osevita de aceia care el cătuiește nacionalitate spaniola. De sigur că această nacionalitate catalana există, fără că aceasta se supere pe nimeni. Și de aceea există o limba catalana și o literatura catalana. Acesta nu poate fi pus la îndoială de nimeni, dar lucrurile acestea sunt mai mult complexe decât par la întâia vedere. Cal că o llegeixi în català o... Vaja. La literatura. La primera pregunta, és a dir, aquest fragment és el que encapçala la conferència que ell va fer en romanès, a Bucarest, al Teatre Nacional de Bucarest, i començava el fragment dient això. La primera pregunta que es fa algú quan sent parlar de literatura catalana és si existeix primer de tot una nacionalitat catalana, una nacionalitat diferent de la que forma la nacionalitat espanyola. Evidentment que existeix aquesta nacionalitat catalana sense que això hagi de fer enfadar ningú. I per això existeix una llengua catalana i una literatura catalana. Això no pot posar-ho ningú en dubte. Però totes aquestes coses són molt més complexes del que semblen a primer cop d'ull. Gràcies. I ara passo la paraula a Sílvia Taulats. Hola. Us llegiré un petit, bueno, un breu poema de Sílvia Plath amb traducció de Montserrat Abelló. Jo vaig conèixer la Sílvia Plath gràcies a la Montserrat Abelló i m'agrada especialment aquest poema perquè és breu i a mi els poemes breus m'agraden molt més que els llargs perquè em transmeten molt més. I no sé, he triat aquest perquè ja que parlem de traducció, a mi m'agrada molt les traduccions que mantenen l'essència, no, de l'original, però sobretot en aquest cas, perquè són poemes, els de la Sílvia Plath, molt, que surten molt de dins, no? I que la traductora sàpiga conservar això, posar-hi el cor o les entranyes, doncs, bueno, jo ho admiro molt. El poema es diu Infant i diu així. El teu ull clar és l'única cosa absolutament bella. Vull emplenar-lo de colors i d'ànecs, el zoo dels nous, el nom dels quals mediteu. Lliri de neu d'abril, pipa d'Índia, pipa índia, petita tija sense cap arruga. Estany on les imatges haurien de ser grandioses i clàssiques. No aquest dolorós retorçar-se de mans, aquest sostre fosc sense cap estrella. Gràcies. Estic molt content perquè en aquesta invitació al Dia Internacional de la Traducció s'hi ha posat els primers versos de l'Odissea. Ja era hora que féssim alguna cosa en sèrio. Perquè l'Odissea ha estat traduïda al català dues vegades per Carles Riba l'any 1908 i després de la intervenció
de Pompeu Fabra en la llengua catalana l'any 1953, perquè aquella primitiva i magnífica traducció li semblava caduca, i hem obtingut, sens dubte, el millor producte de la traducció catalana de tots els temps. Ho dic aquí i desafio qui em vulgui contradir. Si agafeu els índexs de l'obra completa de Pla, aneu a buscar Carla Riba, i a les vegades que ell parla, les poques vegades que allà es parla de la traducció de l'Odissea, llegiu i després podeu començar a comprendre que el que he dit, que sembla una cosa agosarada, és exactament real. Sobretot perquè aquesta traducció va aparèixer en un moment en què Catalunya simplement no existia. No existia enlloc. Només existia, per dir-ho d'alguna manera sintètica, a les pàgines de Destino, on Pla escrivia i on va estampar els seus elogis il·limitats d'aquesta traducció de Carla Riba. I com que aquí s'hi han posat els primers versos, però s'ha fet una trampa perquè falten els dos últims, jo us llegiré, rellegiré la traducció i afegiré els dos últims d'aquesta i després em permetré de llegir una altra cosa que em sembla molt necessària, diríem, en la confusió actual. Diu Homer i diu Carles Riba, president de l'Institut, no?, del qual avui aquí uns quants ens trobem en la responsabilitat de seguir la ruta, diu Carles Riba l'any 53. Conta'm-vos aquell home de gran ardit que tantíssim errà després que de Troia el sagrat Alcàsser va prendre. De molts pobles veié les ciutats, l'esperit va conèixer. Molts de dolors el casell pel gran mar patí en el seu ànim, fent per guanyar el seu alè i el retorn de la colla que duia. Més ni així els companys no salvà, tan mateix desitjant-ho, car tots ells es perderen per llurs mateixes follies, els insensats que les vaques del sol, el fill de l'altura, van menjar-se, i el Déu va llevar-los el dia en què es torna. Parla'ns-en, filla de Zeus, des d'on vulguis, també a nosaltres. I què fa Homer? Res. Descriu la normalitat. Però la descriu d'una certa manera. I Riba la sap traduir d'aquesta certa manera. I ara veureu com s'explica en Homer el simple fet d'avarar una nau i posar-la en moviment dins el mar. Això forma part, aquests versos que llegiré, del segon cant, i forma part d'aquella telemàquia que precedeix el recompte de les aventures d'Ulisses. Tal havent dit, manà, i els companys seguiren tot d'una. I tota cosa posant a bord de la nau ben bancada, ho estivaren als llocs que el fill d'Ulisses els deia. I Telèmac llavors s'embarcà, precedint-lo a Atenea, que va anar-se'n a seure al castell de Popa, i prop d'ella seia Telèmac. I els homes desferen llavors les amarres,
i embarcant-se a llur torn es van asseure als escàlams i els envià una brisa la d'ulls lluents a Atenea, un ponent seguidet que sonava per l'ona vinosa. I Telèmac, la colla apressant, va manar que posessin mans a l'aparell i tots a la pressa obeïren. I arborant el pal de vet, el plantaren a dintre l'encaix de la paramola, lligat amb les burdes proeres. I issaren la vela blanca amb les drisses de cuir ben retortes. I el fent i el vent inflà la vela pel mig i l'ona purpúria brugia fort entorn del gaó de la nau que lliscava, la qual corria devers la fi de la ruta. Anuncio el senyor Miquel Cabal. Doncs au, tinc molt fàcil després d'Homer i de les traduccions de Riba. En tot cas, m'ha agradat molt perquè l'heu llegit ben bé amb la tradició bizantina oriental dels aèdes, no? de cantar més que recitar, cosa que entronca perfectament amb els russos, que llegeixen sempre la poesia d'aquesta manera. Jo vull llegir un petit fragment d'aquest llibre, és el Parc de Sergei Dovlatov, és un dels meus autors fetitxa, podríem dir-ne. Sergei Dovlatov és un autor rus del segle XX, que va ser convidat a marxar de la Unió Soviètica en un moment donat en què les seves posicions dissidents ja eren massa acusades i massa sabudes per tothom. I en tots els seus llibres, que ja va escriure en el seu exili als Estats Units, a la ciutat de Nova York, ens parla sempre de diverses coses, no? Però bàsicament ens parla d'escenes de la seva vida quotidiana a la Unió Soviètica i de per què es va veure abocat en un moment donat a marxar. És un autor que em resulta especialment interessant perquè retrata molt la vida quotidiana de la gent que no era especialment, diguem que no estava ficada especialment en política, que no anava a la contra del règim soviètic, i de gent que no estava ficada especialment en política i que anava a favor del règim soviètic. És generalment la gent que té menys veu en la literatura, i és potser la gent que protagonitza també els llibres de la Svetlana Alexievich, no? És tota aquesta capa de població que senzillament es limitava a sobreviure en una Unió Soviètica que abusava del seu poder contra les persones. En un moment convuls com el que vivim i com el que deia abans el Jordi, i que sembla que hi hagi un ressorgiment de la policia política en molts àmbits, m'ha semblat que potser valia la pena llegir el moment en què per primera vegada Sergei Dovlatov s'enfronta cara a cara amb un comandant del KGB en un interrogatori bastant divertit, vist amb el temps i en la distància que ens dona un llibre. Suposo que en el moment no ho era gaire, i tenint en compte la ressaca que portava el senyor Dovlatov en aquell moment, que era el seu estat habitual, si és que no anava borratxo, que era el seu altre estat habitual, des de la seva joventut i fins a la seva mort, diguem, per causa de l'alcohol, evidentment. Doncs em sembla interessant perquè fa un retrat molt sorneguer, diguem-ne, i veritablement ridícul del que era una policia política que ja no tenia una raó d'existir, no, en aquell moment. És bastant dialogat en alguns casos, intentaré no fer veuetes tampoc, però bueno, que es noti una mica, que s'entengui bé qui parla cada vegada, no? Parlo massa fort? No. Comença així. Vaig seure en una butaca, vaig treure el tabac, vaig passar un minut o dos tot sol. Després una de les cortines es va bellugar. Em va sortir un home d'uns 36 anys i amb un to de retret profund va pronunciar:
que potser li he dit que segui, em vaig posar dret. Segui, vaig seure. Va engegar a parlar amb més amargor encara. Que potser li he dit que fumi? M'acostava al cendrer, però vaig sentir, fumi. Llavors es va seure i em va clavar una mirada llarga, trista, gairebé tràgica. El seu somriure expressava la imperfecció del món i el pes feixuc de la responsabilitat dels pecats dels altres. Tanmateix, tenia una cara normal i corrent, com un botó de roba interior. Finalment va dir, t'imagines per què t'he fet venir? No t'ho imagines? Perfecte. Doncs fes-me preguntes, directes, com un soldat. Per què m'has fet venir, Beliaev? I jo et contestaré. Igual de directe, com un soldat. No ho sé. No en tinc ni idea. Tinc la sensació que la cosa va malament. Tinc la sensació que hi ha un nano que ha ensopegat, que el mal camí l'ha dut per on no tocava. Creu-te que em desperto a les nits. Li dic a la meva dona, Tomka, hi ha un bon noi que ha ensopegat, l'hauríem d'ajudar. I la meva Tomka, que té molta humanitat, em diu a crits, Vitalik, ajuda'l, mira de reeducar-lo, em sap greu, és un dels nostres, per dins està ben sa, no cal que faci servir mètodes dràstics, perquè aquesta organització no es limita a castigar, aquesta organització fa una tasca educativa. I jo li contesto a crits, la situació internacional és complexa, Tomka, el setge capitalista es fa notar, el noi ha anat massa lluny, treballa a la revista aquesta d'això, Continental, és de la corda de Radio Liberty, s'ha convertit en un traïdor del nivell de Solzhenitsyn. A sobre ha començat a fer-ne de tots colors amb aquest torracollons d'en Valeri del poble i la dona li ha fotut ben fotuda, se'n va a Israel. Què ha de fer? Beure fins a rebentar? Estic molt confús, Tomka. En Beliaev va parlar 15 minuts més. Juro que li brillaven llàgrimes als ulls. Després es va girar i va mirar de reull cap a la porta i va treure uns gots. Relaxem-nos una mica. No et farà cap mal si és amb moderació. Tenia un vodka mig calent. El vam acompanyar amb unes galetes. El telèfon va sonar a cops aguts i intermitents. Parla el comandant Beliaev. A 2:05? D'acord. Digueu als polis que no s'hi fotin. I es va girar cap a mi. On ens hem quedat? Et penses que aquesta organització no s'adona de tot aquest merder? Aquesta organització s'adona de tot millor que l'acadèmic Sàkharov. Però quina és la sortida més realista? Quina? La restauració del capitalisme? Aviam, he llegit una mica la vostra aclamada literatura clandestina. No és que hi hagi menys merda que la nostra revista La Bandera, però està tot capgirat. On hi diu blanc, l'altre hi diu negre. On hi diu negre, l'altre hi diu blanc. Mira, per exemple, el problema de l'agricultura. Posem carcàs que ara de cop ens carreguem els colhosos. Repartim la terra als camperols, etc. Primer hauries de saber què en pensen els camperols, oi? Que potser la volen, la terra. Però si els la bufa la terra aquesta de merda, pregunta-li al teu amic Valeri, el torracollons aquest. Ves a fer una volta pels pobles que hi ha a prop del parc. Si el vell Timoja és l'únic que recorda com s'enganxen uns cavalls. Han oblidat quan toca sembrar què? Són incapaços de fer un pa normal i corrent. Però si qualsevol d'aquests es vendria a la terra per un quartet de litre. Ja no et dic res si fos mig litre. En Beliaev va treure els gots i ja no els va voler amagar més. Estava tot rosadet. Les idees li evolucionaven precipitadament en sentit dissident. El telèfon va sonar dues vegades. En Beliaev va prémer el selector de línia. Valeria Ivanovna, no em passi més trucades. Va començar a parlar de pressa, amb acalorament i mala bava. Vols saber què engegarà la merda el poder soviètic? Ja t'ho diré. El vodka l'engegarà la merda. Diria que ara un 60% dels treballadors s'emborratxen cada tarda i els indicadors van pujant. Arribarà el dia que s'engatarà tothom sense excepció, des d'un soldat ras fins al mariscal Grechko, des d'un obrer fins al ministre d'Indústria pesant. Tothom, excepte un parell o tres de dones, les criatures i potser els jueus. I per construir el comunisme, això és clarament insuficient. Llavors els cavallets pararan de girar. La indústria, les fàbriques, les centrals de maquinària agrícola, i ens caurà a sobre un altre jou tàtar. Però aquesta vegada vindrà d'Occident, encapçalat pel camarada Kissinger. En Beliaev va mirar l'hora. Ja cau, eh? Ja sé que marxes a Leningrad. El meu consell, no t'hi fotis. Per dir-ho fi, tanca la boca. Aquesta organització sí que fa una tasca educativa, però també pot castigar. I el teu expedient és més gruixut que el Faust de Goethe. Hi ha prou material perquè et caiguin 40 anys. I recorda que una causa penal no són uns pantalons ribatejats. Una causa penal, excusa'm, 5 minuts. Pim-pam, ja ets a les trinxeres del comunisme. O sigui que has d'estar més tranquil. I una altra cosa, sobre la beguda. Beu, però amb moderació.
deixa passar un temps i no t'emboliguis amb els grillats del poble. Són d'aquí i no els tocaran. Tu, en canvi, tens la dona a Occident. A més, publiques en mitjans contrarrevolucionaris. D'intervencions teves n'hi ha un dossier sencer. Vigila, perquè et cauran hòsties de tot arreu. Total, que beguis amb compte. I ara, un glop abans del viatge. Vam fer un altre got. Marxi. El comandant va passar al vostè. Gràcies, vaig dir. Va ser l'única paraula que vaig pronunciar en tota aquella mitja hora. En Beliaev va fer un somriure sorneguer. La conversa ha tingut lloc a un altíssim nivell politico-ideològic. Quan ja era a la porta, va afegir-hi en veu baixa. Una altra cosa, i que no consti en acte, que diuen. Jo de tu fotria el camp d'aquí mentre encara deixen sortir. Em reuniria amb la dona i apa Déu, que vagi bé. Jo no ho puc fer. Amb la cara que foto de pagerol rus no em deixarien passar. Però t'ho recomano, rumia-t'ho. Això que quedi entre nosaltres és estrictament confidencial. Gràcies. I ara, la Maria Àngela Vilallonga. Ah, hi ha algú altre? Abans. Sí. Doncs bé, Josep Anton Vidal, sí. Oi? Sí. Sí. Veiem, llegiré en primer lloc un poema de Paul Valéry, de l'àlbum de versos antics, que es va publicar el 1921. Aquest enguany, el 1917, o sigui, el 2017 ha fet 100 anys que es va publicar la Parca Jove, o la Jove Parca. L'aniversari ha passat una mica desapercebut, ningú no, que jo sàpiga, ningú no n'ha parlat, però s'ha publicat precisament aquest volum, i el poema que llegiré és un poema de tipus simbolista que recull un tema molt estimat entre els simbolistes, que és la vella dorment, enmig del bosc dorment, i d'alguna manera és aquest sentiment de la mort estàtica o de la mort en èxtasi. I en Valéry ens fa sentir els sorolls de la natura, les gotes d'aigua que cauen, el vent, una flauta que sona, un corn. La princesa, dins d'un palau de rosa pura, sota els murmuris, sota la mòbil ombra dorm, i de corall esbossa una paraula obscura quan els ocells perduts piquen sus anells d'or. No sent ull closa ni les gotes que s'encloten batre d'un segle buit ben al lluny el tresor. Ni en la floresta vaga un vent de flautes foses estripar la remor d'una frase de corn. Deixa llargament l'eco endormir la diana, o sempre més igual a la mòbil liana que es gronxa i que et copeja els ulls embadalits. Tan a prop de ta galta i tan lenta la rosa, no dissiparà pas aquests plecs endelit, secretament sensibles al raig de sol que els toca. I a continuació llegiré tres poemes d'autors del segle, a cavall del segle XVI i XVII, que tenen doncs coses en comú. Un és un anglès, John Donne, que és el màxim representant dels poetes metafísics, un altre de Luis Vaz de Camões, que d'alguna manera preludia ja també l'època del barroc, i un altre del Quevedo. Després, si m'ho permeteu i no esteu massa cansats, acabaré amb un poema d'Enrique Badosa, atès que aquest any se li ha retut un homenatge a l'Universitat de Barcelona amb motiu del seu 90è aniversari. El sonet 14, començo amb el sonet 14 dels sonets sacres, de John Donne. He de dir, a tall d'anècdota,
que John Donne és un poeta conceptista que fa jocs de paraules, li agraden les paradoxes, el joc d'opòsits o de contraris. En aquest sonet fa un joc entre l'esclavitud, o sí, l'estar presonet i la llibertat. Jo acabava de revisar el sonet aquest migdia i he posat la televisió per sentir les notícies i m'he trobat que el secretari d'Estat per la Seguretat, aquest que ens han enviat, doncs l'agafa en un moment al començar les notícies i diu: som lliures perquè som esclaus de la llei. I realment m'ha semblat, en fi, que no vull assumir cap responsabilitat d'aquest nou context que me li posen, però són aquelles coses que té la poesia, no? De l'oportunitat. El poema comença en l'original amb una acumulació de monosíl·labs. Jo n'he comptat fins a 24 en els 3 o 4 primers versos. Bat el meu cor, Déu que ets uitres, car tu fins ara m'ets sols cop, bleix, llum i clam. Per poder alçar-me ferm, abat-me i força't a retre'm fang, foc i fer-me nou. Com la vila que presa es reta una altra, m'esforço a admetre't, però inútilment. La raó, el teu virrei, que és ma defensa, roman captiva i és dèbil i falsa. T'amo amb delit i més vull ser estimat, però el teu enemic estic promès. Aparta-me'n, desfés el nus o trenca'l, arrossega'm a tu, tanca'm, que jo, si no em captives tu, mai seré lliure, ni seré cast si tu no em sedueixes. El poema de Bas de Camoés és un sonet, Quan torno la mirada al temps passat. Quan torno la mirada al temps passat, del que he passat em trobo penedit. En res del que he viscut no hi veig profit, i tots els meus afanys veig mal emprats. Sempre en el més danyós més esforçat. Tot el que més calia ha estat fallit. Sempre dels desenganys poc advertit i, en canvi, en l'esperança, més frustrat. Els castells que aixecava el pensament, al mateix punt on més alt se'ls vestia, allà esfondrats els veia en un moment. Que lluny de comptes va la fantasia, perquè tot para en mort, tot para en vent. Trist el qui espera, trist el qui confia. I per arrodonir aquest tercet de poetes conceptistes o del barroc, Francisco de Quevedo ensenya com totes les coses avisen de la mort. Vaig mirar les morades del terrer, fortes en altre temps i ara esfondrades, de la durada de l'edat cansades, per qui Sabirió ja decandeix. Vaig sortir al camp, vegir que el sol bevia els rieranys que del glaç s'escapaven, i del cimal queixoses les ramades que amb ses ombres furtà la llum al dia. Vaig entrar a casa, vegir que, miserable, de l'estança d'antany era despulls, el meu bastó més corbat i menys fort. Vençuda per l'edat sentir l'espasa, i en lloc no vaig poder posar-hi els ulls que no em fos recordant-se de la mort. I finalment el poema d'Enrique Badosa és un poema preciós per al meu gust, vaja. Diu: eres el lluny del darrer corredor. Portes sense remei es tancaven de sobte, i seguies baixant per esglaons de buit. Jo deia en va el teu nom sense resposta. Van anar despullant-te davant púdics miralls. Jo vaig passar per l'aigua on el silenci abrusa, i tu sempre distant, colgada al fons de la teva nuesa. Vaig seguir gratant boira. Tu ploraves
i semblaves parlar de la tristesa i cada gest que feia se't portava més lluny. Va cremar la distància. Et vaig prendre la mà i junts vam regressar al nostre despertar. Quan et tenia ja fora del clos nocturn, gairebé deslliurada de l'abisme, ens van tallar les mans. Bé, bona tarda. Ben trobats. És un goig poder commemorar per sisè o setè any consecutiu aquest Dia Internacional de la Traducció en aquest jardí Mercè Rodoreda, juntament amb l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Estic contenta, doncs, de ser aquí avui. Aquesta meva intervenció en aquest final d'aquestes lectures glossades d'autors traductors fa un petit homenatge a uns quants membres de la secció filològica fonamentals, grans, que van ser poetes i traductors. Tots se n'han anat i avui els volia recordar aquí en aquest Dia Internacional de la Traducció. El primer, Joan Maragall, que va ser fundador, membre fundador de la secció filològica quan es va crear l'any 1911. Aquell mateix any va morir, és a dir, que la seva intervenció en la secció va ser ben breu, dissortadament. Un fragment de l'himne homèric a Hermes. Tot just sortit del ventre immortal, ja no volgué restar en el bressol. Saltant-ne, sortia de l'antre al camí, cercant les vaques del déu Apoló. Quan va trobar, venint la tortuga, i fou molt content, pensant de cop què faria per fer-la cantar. La pobra bèstia passava davant del portal, pasturant en l'herba florida, tan lenta en son pas. El fill diligent de Zeus, rient, va dir-li aquests mots. Bona troballa per mi i de vàlua, no et menysprearé. Salut, amable companya. En les festes mouràs a la dansa. En bona hora t'he vist. Més d'on vens, o tu, muntanyana, joguina, bonica, de closca pintada amb tants de colors. Doncs ara t'agafo i et porto a la casa, i no serà en va, faràs molt servei. Però anem-se'n a casa, que aquí hi ha perill. Se'n van a casa, la tortuga acaba sent la lira d'Hermes. La closca de la tortuga acaba sent això. Això ja ho podeu llegir en l'himne homèric dedicat a Hermes. Només era un petit tast. Després, esclar, Carles Riba, com que no sabia segur si el nostre col·lega Jaume de Puig vindria o no, jo també m'havia preparat per llegir els primers versos de l'Odissea, és clar, que vam posar en la invitació. Però és igual, llegiré un altre poema, no un altre fragment de l'Odissea, sinó un poema que avui té un significat especial perquè... en fi, n'hem parlat tant de les Ítaques, i potser ja hi som a Ítaca o no. En fi, llegiré Ítaca, no la cantaré. Estaria bé que hagués vingut Lluís Llach i cantés la Ítaca traduïda per Carles Riba de Constantinos Kavafis, d'acord? És a dir, van traduir grec antic i grec modern. Aquesta és una mostra de grec modern. Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Els lastrígons i els cíclops, l'airat Posidó, no te n'esfereixis. Són coses que en el teu camí no trobaràs, no mai, si el pensament se't manté alt, si una emoció escollida et toca l'esperit i el cos alhora. Els lastrígons i els cíclops, el feroç Posidó, mai no serà que els topis si no els portes amb tu dins la teva ànima, si no és la teva ànima que els dreça davant teu. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades d'estiu, que amb quina delectança, amb quina joia entraràs en un port que els teus ulls ignoraven. Que et puguis aturar en mercats fenicis i comprar-hi les bones coses que s'hi exhibeixen, corals i nacres, marbres i venussos i delicats perfums de tota mena. Tanta abundor com puguis de perfums delicats. Que vagis a ciutats d'Egipte, a moltes, per aprendre i aprendre dels que saben. Sempre tingues al cor la idea d'Ítaca. Has d'arribar-hi, és el teu destí, però no forcis gens la travessia. És preferible que duri molts anys i que ja siguis vell quan fondegis a l'illa, ric de tot el que hauràs guanyat fent el camí,
sense esperar que t'hagi de dar riqueses Ítaca. Ítaca t'ha donat el vell viatge. Sense ella no hauries pas sortit cap a fer-lo. Res més no té que et pugui ja donar. I si la trobes pobra, no és que Ítaca t'hagi enganyat. Savi, com bé t'has fet, amb tanta experiència, ja hauràs pogut comprendre què volen dir les Ítaques. Bé, Maria Àngels Anglada va ser també membre de la secció filològica des de 1991. També va viure massa pocs anys, el 1999 ja va morir, però abans va tenir ocasió de donar-nos belles traduccions de poetes gregues antigues. Per tant, ens en tornem enrere, al segle III, més o menys, o al segle IV abans de Crist, i us llegiré uns petits epigrames de les germanes de Safo, que és el títol del llibre que ella va fer amb traduccions de totes aquestes poetes. La primera poeta és Ànita de Tegea. Reposa sota les velles frondoses fulles del llorer gemat i demana la dolça beguda a la font, per tal que, cansats del treball de l'estiu, els membres reposis airejats pel zèfir. Un altre epigrama. A Pan, de pèls durs, i a les nimfes que guarden els ramats, Teòdot, pastor solitari, ha ofert aquest do sota l'alt turó perquè, esgotat per l'estiu xafogós, l'han refet, donant-li amb les mans aigua dolça com mel. I el darrer de Ànita de Tegea. Uns infants, Boc, t'han posat regnes purpúries, han passat un fre a la teva boca peluda i et fingeixen cavall davant del temple del Déu per ensenyar-te a portar-los amb suavitat mentre juguen. Un epigrama amorós ara de Gnosis de Lòcrida, també del segle III abans de Crist. Res més dolç que l'amor. Totes les coses plaents, inferiors li són, fins i tot la mel he llançat de la boca. Això ho diu Gnosis, aquell a qui Cipris no ha estimat, no sap pas com són les seves roses florides. I ara, del segle I abans de Crist, un parell o tres d'epigrames de Melèagre, també traduïts per Maria Àngels Anglada. Les tres gràcies, una triple corona, comparteixen el llit de Zenòfila, símbols d'una triple bellesa. L'una ha posat damunt la seva pell el desig, l'altra, damunt la seva persona, l'encís, l'altra, en les seves paraules, el llenguatge dolç. Un epigrama. Un altre. Tens el bes de besc, els teus ulls timarion de foc. Si mires, encens. Si beses, lligues. I el darrer epigrama de Melèagre. El vol diu que frueix dolçament amb el fregadís de la boca xerraire de Zenòfila. Sortós ell, tan de bo que posant els llavis damunt els meus llavis, sense respirar, t'embeguessis la meva ànima. I el darrer membre de la secció filològica, també poeta, també hel·lenista, que va entrar el mateix any que Maria Àngels Anglada, el 1991, i que ens va deixar l'any 2015, Carles Miralles. D'ell he triat uns dos poemes del llibre Mithistorima, de Yorgos Seferis, el Premi Nobel, que va viure els primers 70 anys del segle XX i del qual Carles Miralles va traduir una part de la seva obra amb aquella seva destresa. Dos poemes només, el poema 6, de Mithistorima, i el poema 8. El jardí, amb els seus brolladors sota la pluja, només podràs veure'l des de la finestra baixa darrere del vidre entelat. La teva cambra s'il·luminarà només pel foc de la llar i, de vegades, els esclats llunyans revelaran les arrugues del teu front, vell amic meu. El jardí, amb els brolladors que eren a la teva mà ritme de l'altra vida, enllà dels marbres destrossats i de les columnes tràgiques i d'una dansa entre els oleandres prop de les noves pedreres, un vidre tèrbol l'haurà tallat de les teves hores. No respiraràs. La terra i la saba dels arbres muntaran del teu record
a fi de colpejar aquest vidre que la pluja colpeja des del món de fora. Recordem que som al jardí Mercè Rodoreda, també. I el darrer. Però què busquen les nostres ànimes viatjant en el pont de navilis clivellats, amuntegades enmig de dones pàlides i infants que ploren? Per què no poden distreure's ni amb els peixos voladors ni amb les estrelles que els pals de la nau mostren en llur cim? Gastades pels discos dels fonògrafs, lligades sense voler a cerimònies que no tenen sentit, murmurant en llengües estranyes, pensaments destrossats. Però què busquen les nostres ànimes viatjant damunt marineres fustes podrides de port en port? Desplaçant unes pedres trencades, respirant la fresca dels pins cada dia amb més dificultat, capbussant-se en les aigües d'aquesta mar i d'aquella mar, sense tacte, sense homes, en una pàtria que ja no és nostra ni tampoc vostra. Ho sabíem, com eren belles les illes en algun lloc aquí a l'entorn, on busquem a cegues, una mica més avall i una mica més amunt, a una petitíssima distància. Bé, moltes gràcies per ser tots aquí avui, en aquest Dia Internacional de la Traducció. En Jordi Martín us vol dir encara que us convoca a una altra cita amb els traductors, oi? A l'Institut Ramon Llull, a les 7 de la tarda. Sí? Sí, ara a les 7 de la tarda a la biblioteca de l'Institut Ramon Llull es fa el lliurament del segon premi PEN Català de Traducció Literària. Serà interessant perquè els quatre finalistes són quatre grans figures de la traducció del nostre país. Sí. Són, ara llegiré també el Francesc Parcerises pels Cantos Pisans d'Ezra Pound, publicat a Des i Ara, en Joan Sallent per les obres de Shakespeare publicades a la Biblioteca del Núvol, en Xavier Pàmies per Pólvora i Canyella, d'Eli Brown, publicat a La Campana, i finalment en Miquel Desclot per Cançoner de Petrarca, publicat a Proa. Són quatre finalistes que defensaran les seves traduccions respectives i al final la sorpresa del guanyador, que és sorpresa fins al final. Per tant, si voleu continuar celebrant el Dia Internacional de la Traducció uns quants dies abans, com avui, doncs tots cap a l'Institut Ramon Llull, ara mateix a les 7, allà a la Diagonal. Moltes gràcies. I us emplacem l'any que ve, altra vegada, al Dia Internacional de la Traducció. Gràcies a tots.